Qui millor que un psicòleg per parlar-nos d'intel·ligència emocional, una intel·ligència que tota persona ha de conèixer personalment. Ja aviat portarem dues dècades psicòlegs i especialistes parlant d'aquest tema, parlant dels beneficis de la intel·ligència emocional per ajudar-nos a tots plegats a resoldre amb una intel·ligència més eficaç i més eficient tot allò que tenim entre mans a la vida i, per tant, totes les nostres relacions, tot el que és el treball en equip, tot el que és tolerar o acceptar les coses que no ens agraden tant que la vida ens presenta i, per tant, allò que en diem fer la tolerància, la frustració, enriquir els nostres vincles afectius i relacionals perquè siguin satisfactoris i que produeixin allò que volem, doncs, estar bé en nosaltres i amb els altres, per tant, generadors de benestar i de felicitat, i això intentar-ho fer amb una bona dosi de bon humor. Només es creu intel·ligent. Ramon Buscallà començava la xerrada fent èmfasi en els dos punts més importants. El pensar comparat amb el pensat de Rodin i el sentir comparat en el sentit de Pandora. Amb més fluïdesa va anar explicant els diferents tipus d'intel·ligència emocional. I es va centrar en dos d'aquests. Segons ell, el que més cal destacar és la intel·ligència intrapersonal i la intel·ligència interpersonal. Així doncs, va mostrar 5 habilitats d'una i 2 de l'altra, respectivament. En la vida, sempre hem de saber que hi ha uns aspectes que formen part de la nostra llibertat i la nostra lliure decisió. I segurament el propi pensament trencador de Stephen Hobbes, de pensament alternatiu, que és el que li va fer descobrir tantes coses, davant d'altres realitats i altres ciències, busca elements més tranquil·litzadors per solucionar els teus temes i que li mostrin més confiança. És evident que això és una negació del principi científic que el que més ens interessa i ens convenç és la ciència. Però tinguem en compte que segons en quines situacions de la vida optem per aspectes que ens fan viure bé la nostra vida independentment de quin és el final. Si amb això accelerem el final o no l'accelerem. Per tant, si la seva determinació va ser sospesada i, per tant, la seva creença va creure que amb aquestes medicines alternatives o no aplicació d'uns remeis, amb la seva força de voluntat la podia superar, li va permetre viure doncs, aquests 6 anys de vida amb aquesta intensitat que ho va viure, doncs endavant. També va comparar la figura de Steve Jobs, creador d'Apple, a l'hora de parlar de la intel·ligència emocional que té cada persona sobre ella mateixa. Acabava la xerrada amb unes frases de Teresa de Calcuta del que era la vida. Reflexionin que persones que no han anat a cap conferència d'intel·ligència emocional ho apliquen en la seva vida i en les seves màximes. Teresa de Calcuta, deixem de banda quina religió professi o en què cregui, és una persona dedicada totalment als altres, fent el bé als altres. I si repassem aquí, estan les habilitats de la intel·ligència emocional en aquest escrit de Teresa de Calcuta, que d'això no sé si havia sentit a parlar de cap manera, però eren unes habilitats que tenia. La vida és una oportunitat, aprofita-la. La vida és un somni, fes-lo realitat, treballa'l. La vida és un deure, compleix-lo. Esforça't, no deixis els deures de costat, la vida és preciosa, tingues-ne cura, conductes sanes, conductes de comportament, la vida és amor, frueix-ne al nivell d'interconnexions dels vincles, la vida és tristesa, supera-la, les emocions, com administraràs, com controlaràs, la vida és una lluita, accepta-la, no la defugis, la vida és aventura, endinsa-t'hi, gaudeix de l'aventura, siguis atrevit, siguis atrevida també, ho diu la Teresa de Calcuta, la vida és bellesa, admira-la, la vida és un repte, afronta'l, la vida és un joc, juga-hi, l'humor també hi és aquí present, diverteix-te. Per tant, no nega mai el plaer.
Ramon Buscallà, psicòleg i expert en tractament de menors, separacions i divorcis, va participar al finalitzar en un diàleg amb el públic. En aquesta conversa es van parlar temes relacionats amb la psicologia, com ara les teràpies alternatives. L'Aula de Cultura de Cardedeu torna dimarts, dia 8, parlant del jaciment arqueològic de Vilalba, a càrrec de l'arqueòloga Roser Pou.